El poliesportiu de Camprodon estarà ple d'activitats esportives aquestes vacances de Nadal. Del 27 al 30 de desembre, l'AFEC Vall del Ter ha organitzat un campus d'esports de pavelló que són el patinatge i el bàsquet. Un campus que es dedicarà a la tecnificació dels dos esports. Aquest Nadal hem proposat un campus esportiu centrat en la tècnica de l'esport. Ens hem centrat a el que és en els esports de pavelló, el patinatge i el bàsquet, que són els dos esports de pavelló que practiquem aquí a la Fundació Esportiva Vall del Ter. L'AFEC calcula tenir una participació d'entre 15 i 20 infants en cada modalitat per poder treballar de forma més còmoda i individual. La data límit per apuntar-se és fins al 21 de desembre. El nostre objectiu és arribar a 15-20 a patinatge, 15-20 a bàsquet, per poder treballar de la millor manera possible, de forma individual, i poder treballar aquests fonaments tècnics dels diferents esports de la millor manera. Els campus es dividiran en dos torns. Pel matí de 10 a 1 bàsquet, amb Carla Sobirana. I per la tarda es patinarà amb la tecnificació de Norma Oyo, de 4 a 7. Les categories que es podran apuntar són premini i mini. I després, un subgrup d'infantil i cadet en els dos esports. Dedicarem tot el matí a fer el campus tècnic de bàsquet, de 10 a 1. Són 3 hores que es pot treballar molt bé, principalment els conceptes tècnics. I a la tarda, de 4 a 7, amb la Norma, que és la nostra coordinadora i monitora del patinatge, serà amb les seves ajudants qui farà la part del patinatge del campus. Pel que fa al bàsquet, és des de la categoria premini i mini, que són des de tercera primària fins a sisè, i a part després també volem fer un subgrup de la categoria infantil i cadet, que són des de primer d'ESO a quart d'ESO. Pel que fa al patinatge, és les mateixes categories, nens i nenes des de tercer de primària fins a quart d'ESO. Els infants de Camprodon podran gaudir d'unes vacances de Nadal plenes d'activitats físiques.